Ara, que bonic, mira aquest. Mira, també molt. Me'n vaig al lavabo. Vale, adéu. Adéu. Hola, que puc jugar amb tu? No, no pots jugar perquè ets una nena. I què importa que sigui nen o nena? Puc jugar el que jo vulgui. És veritat, tothom pot fer el mateix. Anem a jugar. Mira. Com tarda, no? L'Alba de tornar del lavabo? Mireu, està allà. Anem a preguntar-li què fa allà l'Alba. La por. Volem parlar amb tu, Alba. Va, ara vinc. Alba, per què vols estar amb l'Adrià jugant a bàsquet i no estar amb nosaltres veient revistes i escoltant música? Perquè a mi m'agradaria ser noi i voldria jugar, provar un esport. Alba, tenim un regal per tu. Que bé, ara ja em puc vestir de noi. Ay.